Bueno, jo no conec exactament dins de Divalterra què li passava, perquè és una institució en la que no estic present i per tant... Però jo sí que m'agradaria començar, i recordant que avui és el 12 aniversari de l'accident del metro, i sumant-me a les paraules que ha dit la presidenta del Partit Popular, sí que m'agradaria recordar que han canviat les coses. Mira, si han canviat les coses, que l'última vegada que les víctimes del metro van entrar en la televisió pública valenciana, van haver de fer-ho per una finestra com si foren delinqüents. I avui han entrat no només este matí, sinó que esta vesprada també als programes en directe que fa A Punt, i a més esta nit s'emetrà el documental. Jo crec que en aquest sentit han canviat les coses, però també han canviat les coses en quant tractem els casos de corrupció que van havent. En quant al cas de Crespo Gomar, el primer que vam fer nosaltres va ser pactar amb Ciudadanos i Podem una comissió d'investigació a les Corts Valencianes. I el PSPB. I el PSPB, que començava... Bueno, és que quan estava parlant del nom dels dos... que començarà en setembre. Hem apartat les persones que han estat implicades en l'últim cas de corrupció. I m'agradaria recordar que jo, la legislatura passada, quan estava en l'oposició, vaig cohabitar en les Corts Valencianes, ja que parlem de cohabitació, amb un grup del Partit Popular que tenia 13 persones imputades per corrupció i que allà estaven. Van estar els 4 anys que jo vaig estar com a diputat en l'oposició. Bé, nosaltres, el govern actual del Botànic és fruit d'un pacte, un pacte del Botànic en el que Compromís i PSPB compartixen el govern i tenim un recolzament extern per part de Podemos. Jo crec que ha sigut un pacte positiu per als valencians i les valencianes, ha millorat la vida dels valencians i les valencianes en molts aspectes. Podríem parlar de la gent que ja no ha de pagar el copago quan va a la seva farmàcia, la gent gran, els dependents... Anem a repassar ara, de fet, els punts més importants de la gestió. Aleshores, crec que ha sigut, com que ha sigut un pacte positiu, crec que hem treballat molt bé conjuntament, hem de ficar en valor també les aportacions que s'han fet des de fora del govern. També jo crec que n'hi ha que ficar en valor la valentia que van tindre també alguns d'entrar a un govern sense saber quina era la situació financera que ens anem a trobar, quins eren els pufos que ens anem a trobar. Avui ens hem trobat un nou, no? Avui no, l'altre dia, en Benidorm, unes torres que hem de tirar i que ens van a costar 100 milions d'euros als valencians i als valencians perquè el govern de Camps es va donar un permís per a fer-se. Per tant... Por licencia del Ayuntamiento de Benidorm governada por el Partido Socialista. Era una situació difícil que calia valentia per entrar a governar. Nosaltres ho vam fer. Hem millorat la vida dels valencians i els valencianes en els nostres 3 anys i crec que ens mereixem l'oportunitat de continuar 4 anys més almenys i, a més, reeditar aquest pacte. Anem a tractar de donar la paraula als altres convidats. Efectivament, hi ha sentències que estan condemnant el govern per una cosa que ja no existia, que és el decret de plurilingüisme, perquè després vam aprovar en les Corts Valencianes una llei de plurilingüisme signada pels 3 grups parlamentaris del Consell, del Botànic, i la veritat és que així m'agradaria fer un repàs, perquè sobre aquest tema hem rebut moltes crítiques per part del Partit Popular i dels Ciudadanos en el model plurilingüe. El model plurilingüe no és una altra cosa. L'educació és un ascensor social i des del govern del Botànic volien que tots els xiquets i xiquetes acabin la seva escolarització amb els mateixos drets i amb les mateixes llengües aprengudes, el valencià, el castellà i l'anglès. Així n'hi ha un problema, quan se fa el decret de plurilingüisme, el problema eren les certificacions, per cert, unes certificacions que seguien el model de Múrcia, però en Múrcia n'hi ha una diferència amb el nostre territori, que allí no tenen el valencià. Arreglem això en la llei de plurilingüisme. I en la llei de plurilingüisme el problema és que n'hi ha un article de la llei que diu que es fomentarà que les escoles trien més valencià. N'hi ha un límit màxim de valencià i un límit mínim de valencià, doncs se fomentarà que les escoles trien més valencià. Per tant, a mi el que em fa dubtar és si així el problema, de fons, no és que els xiquets aprenguin 3 llengües, no és que els xiquets ara per cert tenen menys xiquets per aula i moltes altres millores, com la xarxa llibres, sinó que els xiquets aprenguin valencià. Bé, nosaltres, jo personalment, i crec que Compromís, estem contents en haver participat d'aquest canvi, d'haver llevat de les institucions al Partit Popular, de les institucions de l'Estat, a Mariano Rajoy, que era un govern lligat a la corrupció, era un govern lligat també al maltractament sistemàtic cap als valencians i les valencianes i, per tant, contents d'això. Després, dit això, sí que és cert que nosaltres anem a continuar insistint en reivindicar allò que considerem que és just per als valencians i les valencianes, que no és una altra cosa que arreglar-nos el sistema de finançament, ja he citat en el vídeo aquest que acabem de veure, que ens paguen allò que ens deuen, tot allò que hem hagut d'endeutar-nos perquè no teníem el finançament que ens tocava als valencians i valencianes, i sobretot que comencen a invertir el que toca en el nostre territori, corredor mediterrani, tren per la costa, rodalies, altres infraestructures, que són essencials per al nostre territori. I per tant, això, serem reivindicatius davant d'este govern, serem reivindicatius davant de qualsevol altre govern, i Pedro Sánchez, creguem que en aquest sentit va començar malament, diguent-nos que no s'anava a revisar el sistema de finançament d'esta legislatura, i per tant, ahir sí que tenim un acord unànim dins de les Corts Valencianes de tots els grups exigint la revisió immediata d'aquest sistema de finançament i estarem pendents que això siga així. Nosaltres pensem que
es un error ya amb dos anys vista, perquè ja dic que vol acabar la legislatura, dir que no se podrà avançar. I, per tant, sí, estarem ahí reivindicatius, mane qui mane, i reivindicant allò que és bo per als valencians. Bueno, jo, lo de les enquestes, ja sabem que això, fins al dia de les eleccions, van marcant tendències, la tendència d'ara pot ser molt diferent en la d'ací un any, cada enquesta diu una cosa molt diferent, i, per tant, hem de veure les tendències i què va pensant la gent. Però el que a mi m'importa ara mateixa és que ens queden 9 mesos, tenim encara uns quants plens per davant en els que hem d'aprovar moltes lleis que han de millorar la vida dels valencians i les valencianes, i per això sí que requerim la col·laboració i el treball dels grups parlamentaris, també de l'oposició. En aquesta legislatura hem aprovat moltes lleis amb 2/3 de vot de les Corts, que no requerien aquests 2/3, algunes, crec que no sé si alguna per unanimitat, però la veritat és que ha sigut una legislatura de molt de treball, de molt de consens, perquè el pluripartidisme ha vingut per a quedar-se. I el diàleg, el pacte constant, el parlar molt, el consensuar, ha d'estar a l'ordre del dia, almenys per a determinades qüestions que sí que requereixen unes majories prou reforçades. Però sí que, per exemple, parlant de col·laboració dels grups parlamentaris, nosaltres havíem treballat conjuntament des dels grups del Botànic i Ciudadanos una reforma de la llei electoral per adequar els nous temps, i ahir sí que ens agradaria que en aquest tros de temps que ens queda Ciudadanos col·laborarà i continuarà treballant per a que aquesta llei siga possible. Després, jo crec que, i abans ho deies tu, se pot revertir el Botànic cap a una altra cohabitació? Bueno, això és una pregunta que s'hauran de fer els ciutadans d'ací 9 mesos i hauran de decidir, primer hauran de preguntar-se, ha millorat la meva vida en aquests últims 3 anys? Jo li preguntava directament a la senyora Sánchez per a saber quina seria la intenció de la seva formació, per a que la ciutadania sàpiga en realitat quines són també les intencions de les diferents formacions, per a saber també quan depositem el nostre vot. Però bueno, el que jo deia, la ciutadania s'ha de preguntar si la seva vida ha millorat en aquests últims 3 anys. Jo afirmo rotundament que estic segur que sí, que ha millorat la seva vida en els últims anys, els indicadors ho diuen, i Manol abans ha dit que la pobresa s'ha reduït més que en Espanya, i això és veritat, i moltes altres qüestions. Però també s'hauran de preguntar si volen que d'ací 9 mesos torni la dreta al nostre territori amb tot el que això comporta. Que a mi també m'agrada preguntar al Partit Popular i a Ciudadanos, totes aquestes polítiques que han criticat vostès, com per exemple la reapertura d'aquesta televisió, d'aquesta casa, van a revertir-les? Van a tancar vostès aquesta casa? Van a revertir les polítiques que ha fet el Botànic, el xarxa llibres, la millora en la dependència, etcètera? Tenim directament així la senyora. Bé, jo crec que han sigut 3 anys molt bons per als valencians i valencianes. No hem de dir que tot ha sigut perfecte, evidentment n'hi ha coses que són millorables, n'hi ha coses que es poden millorar, però la veritat és que ahir vam haver gent que va tindre la valentia d'entrar al govern, no ens van tremolar les cames a l'hora de transformar determinades polítiques. Hem posat, diguem-ne, la vena a moltes ferides que hi havia i ara anem a continuar en la legislatura que ve seguint transformant aquest país perquè realment ho requereix i ho necessita. Hem ficat la vena ara i ara necessitem 4 anys més almenys per a transformar aquest país.